Abans d'entrar en la moció, tot i avançant que nosaltres també votarem favorablement, hem presentat esmenes, estem també molt agraïdes per l'acceptació de les mateixes. Sí que voldria dir, a mode de reflexió, que una de les virtuts o una de les principals virtuts per governar és l'humilitat. No hi ha cap govern que ho faci tot bé, ni tot perfecte, ni tot de Déu. I quan detectem el que hem detectat aquest començament de curs amb l'AFP, el millor és fer la foto real, fer la diagnosi i a partir d'aquí resoldre problemes, intentar fer el que acabem de sentir, fer un dibuix d'una realitat o d'una situació que no es correspon amb la realitat i fins i tot dir que aquesta moció conté dades inexactes crec que no és del tot correcte. Però dit això, crec que l'important és que puguem avançar perquè segurament en els postulats i en els elements sí que estarem d'acord. Jo crec que hem de partir dels acords per intentar veure com es poden resoldre els problemes reals que sí que els tenim perquè els hem vist i els hem patit. Crec que el més important és que crec que estem d'acord tots i totes que l'AFP i l'aprenentatge al llarg de la vida són un dret de ciutadania. Abans parlàvem també d'educació, tan important per la nostra societat i en aquest cas en concret, a banda de ser important, és que ens permet, fins i tot en economies de la incertesa i del canvi, com vivim ara, ens permeten tenir eines que són claus per mantenir, per millorar l'ocupació, per poder accedir a treballs dignes i per fer també la seva funció d'ascensor